estimo Barcelona i sobretot estimo la seva gent. Per això em presento a l'alcaldia, perquè és imprescindible recuperar el control democràtic de la nostra ciutat. I ho faig amb la il·lusió que genera un projecte col·lectiu com Barcelona en Comú i amb la seguretat que dona formar part d'un equip de persones compromeses i disposades a donar-ho tot. Per una Barcelona valenta, que sigui capdavantera de la revolució democràtica que volem a casa nostra, a Europa i al món. Per una Barcelona justa, on l'esperança de vida no depengui del barri on hagis nascut. Per una Barcelona que faci net i acabi amb l'opacitat, la corrupció i la impunitat. Per una Barcelona sense desnonaments, sense talls de subministrament i sense malnutrició infantil. Per una Barcelona que canalitzi l'immens potencial creatiu de la seva gent i on la cultura sigui realment un bé comú. Per una Barcelona dels barris, orgullosa de la seva gent, perquè som els veïns i les veïnes les que hem construït aquesta ciutat. Per una Barcelona que s'enfronti a l'atur i a les polítiques d'austeritat, generant ocupació amb un model productiu just i sostenible. Per una Barcelona en femení, que posi al centre de les seves polítiques la sostenibilitat de la vida. Per una ciutat accessible i saludable, on puguem gaudir d'espais verds i arribar a tot arreu a un preu assequible. Per una ciutat on tothom tingui un habitatge digne, pugui gaudir d'un espai públic obert a la diversitat i en el seu barri hi hagi tots els equipaments públics necessaris. Per una Barcelona que planti cara als lobbies i recuperi el control dels serveis bàsics. Per una Barcelona que visibilitzi i combati totes les formes de precarietat. Per una ciutat amable on els infants puguin créixer lliures i iguals i la gent gran pugui envellir amb dignitat i autonomia. Els barcelonins i les barcelonines no ens mereixem una ciutat feta només per una minoria privilegiada. Guanyem plegats una Barcelona en comú.